feu amb els depredadors que ara m'ataquen aquests fruits, tu? Oh, has vist com brilla? Sí, i quina forma més rara que té. I tu què creus que és? No ho sé. A veure... Oh, què és? Un telescopi? No, un telescopi segur que no. Per què deu servir això? Potser és un barret per caps petits. Jo sí que sé que... Sí? Ho saps? Ho saps? És un objecte extremadament perillós. Sí? Per què perillós? Mira, si t'ho dic, te l'has d'emportar tan lluny com puguis, entesos? T'ho prometo! D'acord. És... una trompeta! Un instrument! De vent! Però què té de perillós, un instrument? Què et sembla, Tina? És perillós, oi? Ho heu sentit? Ens ataca una manada d'elefants! Tot i que l'exemplar més pròxim el detecto a 9.604 quilòmetres. I la trompeta no la detectes? Trompeta, instrument de vent que consisteix en... Instrument? Dels instruments en surt música. La música no sona com una colla d'elefants desbocats. Escolteu! Com sona una trompeta quan cau amb bones mans. Uau, ho heu sentit? Sí? Ai, que és preciosa aquesta música. No, la música no. Això que sona al final. Què és? Això m'agrada. Aplaudiments. Soroll que fa el públic picant de mans quan està entusiasmat. Això és el que jo vull! Un públic que m'aplaudeixi així! Marxem! Ei, un moment! No s'hi val! Necessito un públic que faci aplaudiment! Per molts anys, Pep! Per molts anys, Jep! Pep? Jo mateix. No has pensat en l'aniversari? Però com et pot passar per alt el teu propi aniversari? L'aniversari... Això de l'aniversari... Depèn. Vull dir... Què compta? El dia que la mama va pondre l'ou o el dia que vam treure el cap, Què compta? El dia que vam començar a esberlar la closca o quan en vam sortir del tot? Avui és el nostre aniversari! Ho diu la mama i punt! Sigui que espavila t'hi troba un regal. Tina! Ets aquí! Et puc tocar una cançó? M'encantaria, però... Que bé! Com vols que t'aplaudeixi jo si no tinc mans? És veritat! Però pots cridar i xiular i dir... Bravo! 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 Què et sembla? Si crido encara que no toquis! Bravo! Visca! Així? Ei, ho fas molt bé, Tina! Va, que ara toco de veritat! Tina! Va, para un moment, va! No, és que no puc, uau! Què has de fer que sigui més important que sentir-me tocar i després aplaudir? Buscant llista d'excuses.
buscant excusa. Anar a tallar-me els cabells. A renovar-me el carnet de la nau. Anar a pilates. Carnet? El dentista. I a portar els nens al futbol. Futbol? Una agenda massa plena per aturar-me ara a aplaudir. Au, adeu. Pa, espera, pa! Nens? La que ha tingut nens? Hola! Que hi ha algú? Hola! Que hi ha algú? Eu! On sou? No trobo ningú. On sou? Per què us aneu anat? No hi ha ningú? No podem viure amagats per sempre. Vosaltres us moriríeu de gana i jo em rovellaria. Ah, llavors no voldria més trobar-li públic? Un públic sense orelles. Exacte. Ja tinc el regal, però que consti que no ho tinc gens clar, això del dia de l'aniversari. Què, ja ens els podem donar? Pep, aquest és el teu. I aquest és el teu. I jo amb qui me'l canvio? Ui, amb mi no, no me'n fio. Ni jo. Què hi has embolicat aquí dins? Un esquirol mort? Vosaltres mateixos. Oh, un pot de mosques! Gràcies, Pep, és exactament el que volia. Gràcies a tu. A mi també m'encanta el teu pot de mosques, Jet. Vaja! Un pot de mosques, també? Un altre pot de mosques per mi. Però aquest és molt millor que el vostre. I per què, si es pot saber? Oh, perquè les meves són mosques garrapinyades. Garrapinyades? Sí. Ja se t'hauria pogut acudir a tu, no? Ai, a veure si m'he equivocat, germà. Ai. Sens dubte no trobarem un públic més sort que aquest. Tu creus que se n'adonarà? Diria que no. Té tantes ganes de tocar. Oh, uau, amics meus! Ara sí que podré fer un espectacle! I has vist quant de públic? Molt, sí, Tina, però qui són? No conec a ningú. És el públic que et mereixes, uau! Els deixaràs de pedra! Per cert, fa 2 minuts i 15 segons que s'esperen. I 17 segons, doncs, i 18, comencem, i 19, comencem. I 20. Ai, que no ho veieu, que això no ho aguanten ni les roques de riu que hem posat de públic? Ai, això no s'acabarà mai. Només ens queda una opció. Les diferències de tots els colors i formes feu millor la meva vida i poder ajudar-vos sempre que us faci falta i que em feu costat sempre que jo us necessiti a vosaltres. Quan jo us necessiti a vosaltres hi serem. M'estimo els meus amics i ells m'estimen a mi i això em fa molt feliç. Us ho sento a les orelles, oi? Sobretot quan aplaudeu, no hi poseu gaire entusiasme. Un vis més i se'm voldran els pocs xips que em queden.